barrejo, mullo el pinzell, agafo el color i pinto al damunt. Però hi ha una cosa que jo no... Això ho fan els nens també, no? Sí, ho fan molt bé. Hi ha una cosa que no entenc i m'ho he explicat moltes vegades, no? I a mi em té molt intrigat, perquè si heu pintat aquarel·la, és aigua i paper, llavors, per molt sec que sigui, tu fas una pinzellada, fas una altra al costat, i en el moment que s'ajunten les dues aigües, aquella part és més... No, però aquí hi ha el secador, que seques una part i després tornes a fer l'altra. Sí, i explica'm una cosa, jo sempre t'ho dic, t'ho comento, tu m'ho comentes mai, no expliques mai, però potser m'ho explicaràs avui. És els fondos dels quadres. Una cosa és pintar una peça, un element, i l'altra és fer tota una superfície gran, de tota la mida del paper, d'un color uniforme, sense cap taca, per molt secador i seca que sigui la pintura. Això va lligat als pigments i als colors que fa servir. Per què ho expliques? No, sí, us ho explicaré. Amb aquests... Hosti, qualsevol fondo. Fent aquest color, això és la marca de Nàpoles. Vaig estar fent molt de temps el groc aquest perquè no trobava cap més color que em anés bé per fer fondos diluïts que no em deixés la pinzellada. Fins que vaig descobrir, anant a París, descobrint la marca Sennelier, no sé si es pronuncia així, que em permet amb gamma de blaus i de grisos fer el mateix. Aquests diluïts que ara hi em punt alguns de color més fred que m'agraden més. I això ja està, ja ha corregut una etapa, ara obro aquesta etapa nova. Després hi havia hagut una època que feia uns bodegons molt pujats de color darrere, però especialment la gent que no hi pinta no ho sap, però hi ha una reserva, us recordareu, ho saben tot, hi ha una reserva que es fica amb un pinzell, que és molt entretingut. Tu fas el dibuix, segueixes tot el dibuix i després pots pintar pel damunt. El fotut que té és que la reserva que la treus moltes vegades t'esborra el dibuix i després has de tornar a dibuixar. Però esclar, et permet fer el que és el fons, el que seria el fons, per exemple, són molt diluïts, però si els fets fossin molt pujats de color, hauria de ficar reserva. Jo feia servir uns pinzells molt grossos i després unes palatines i les escombro i tiro la pinzellada. I després amb el secador, aquests fondos em va bé perquè ho faig relativament ràpid, em permet de seguir de ficar-me amb l'obra, l'altre és més complicat. Les reserves, pel tremendo, és avorrit, però ho has de fer, és un procés, i després fer les veladures amb quadres molt més pujats és més lent, són més capes, perquè una capa amb l'altra sempre s'emporta color amb l'aigua, ja s'anà fent capes, i això no, això és només una capa, i aquestes en podries fer dues, tres, i si era un color molt pujat, podries estar tot el motiu més per fer un fons. Ho faig així, igual, jo sé no pots ja ho fer. Jo explica molt fàcil, però... No sé, però... Però tu no ho és perquè tu ho mires molt. Anem a fer un